Jo sóc l'Ari I jo sóc la Marta. i això és... No hi ha part teràpia? Bueno, Ai. sí. Han passat moltes coses, aquests dies. Sí. A part de que la Marta i jo estem destruïdes per algun motiu d'aquesta vida, les dues estem com a apàtiques. Igual és febrer. Igual febrer no és un bon mes. Crec que no ho és. No ho és. A veure, jo crec que és com la cuesta de enero de després de Nadal, pues és la cuesta de enero. La cuesta d'enero pels estudiants és febrero. És febrero. Sí. És a dir, hi ha dos tipus, jo crec que hi ha dos tipus de persones que afronten el febrer. Els que estan fins als collons ja de la vida perquè havien començat a tope i els que havien començat així i han reservat un viatge i ara estan de viatge. Hi ha dos tipus d'estudiants. Em sorprèn la gent que està hi ha molta gent de viatge. He vist gent a Nova York. Perquè se'n banda, perquè no... I el meu cervell en d'esta. plan, d'on has tret els diners? Bueno, jo he vist unes ofertes, És la meva ara. principal pregunta. Ja. És a dir, pues jo crec que hi ha dos tipus d'estudiants durant aquesta època. La gent que està de viatge o contenta perquè està enamorada i podrà celebrar el Sant Valentín i la gent amargada que Xani ha decidit destruir-la. Tia, però... Sí, jo, per exemple, estic en un impàs, ¿sabes? En plan, Sí. no estic fent pràctiques perquè la universitat està gestionant les pràctiques i jo estic així. Saps? Perquè és aquest moment de burocràcia que estan parlant les dos centres entre ells i jo no puc fer res. Llavors pues, estic esperant a que em diguin algun plan hola. Superestressant. Sí. És a dir, jo fins ahir no sabia l'horari que faria de pràctiques. I jo treballo a dos llocs. I estava, em diu la meva coordinadora de menjador. Bueno, Marta, què? Això la setmana passada perquè li vaig informar, perquè vaig dir... Tu, eso digo yo! Literal. Què? Li vaig dir, és que no tinc ni puta idea, és que no ho sé. I em diu, bueno, però hauria de saber. No ho sé, ¿vale? Hauria, dir, sí. Hauria. Ho Però sé. no depèn de mi. No, i em diu, saps què t'ho diran? Això li vaig comentar dimecres o així, perquè dic, és que si he de pirar, pues almenys que sàpigues per què, que no és que m'he vuelto loca i he decidit deixar les coses. I em diu, saps què t'ho diran dilluns, no? I jo, no, home, efectivament. Dilluns me'n vaig enterar de tot. La noia majíssima, és a dir, de Sant Andreu també. Queremos un... Ala! Sí. Però li vaig dir, no, treballo. I diu, no et preocupis, el més important és que treballis. I jo, uau. Però sí. En fi. Tu què I et després passa? que estem en també procés TFG i TFG? és complicat. Hòstia, sí. Perquè he de tenir una reunió amb el meu tutor, Tens però li he tema? de portar... No, li he de portar com diferents temes. Li dic, Uau. porteu-me 3 o 4 temes. I jo... No són temes simples. Jo penso un i dic, ja m'he drenado. Jo no sé res. No, tio. Per exemple, vaig pensar analitzar la llei d'eutanàsia i les possibles millores des de la perspectiva de l'ètica de la cura. I clar, jo vaig pensar això i ja Uau. vaig fer. Jo no sé més. Bueno, em sembla un bon tema, però li has proposat. No, perquè vull fer un altre. Sí, perquè m'ha sortit una oportunitat i el senyor no sembla que li agradi, però jo l'oportunitat aquesta la faré igualment. Me la conté o no com a TFG. Quina, si es pot saber? O no es pot saber? Bueno, es treballa en un paper, en una recerca que està a mitges i escriure com la recerca i com presentar a Proceso com a TFG. Però el senyor va dir que és com que em volia estalviar feina i jo flipant. Dic, però si Jo estaré sí. fent més... No, perquè estaré fent més feina que un TFG normal. Ja, això és veritat. Perquè és una recerca de verdad i que ha d'estar bé a nivell científic i que em vull estalviar feina, diu el senyor Priscila. La senyora que va proposar això em va dir hi haurà algun punt que et posaràs a plorar i estaràs... que ja no vols... No Ja. quieres más, saps? Jo... Bueno, perquè quin tema és? És com, bueno, és que té a veure amb com durant el Covid van sortir moltes recerques fraudulentes perquè s'acceptaven com moltes publicacions sense tants filtros i...
té a veure amb això. A veure, és que si no... Però bueno. És que si no jo faria aquest tema i més escuet, perquè al final escriuràs el teu TFG que diràs, va, és una puta merda comparat amb el que estàs fent. És que literalment el TFG compta 6 crèdits. És la cosa, perquè el senyor va dir, sembla que et vulguis estalviar feina, i jo li vaig dir, no, el que vull és tenir un paper amb el meu nom, saps? I el senyor va i em diu, no, ja hi haurà temps per això. I és com, però si vull beques de doctorat i coses així, necessito papers publicats. Senyor. Jo només dic una cosa. Hi ha profes que volen amargar els alumnes, i més a la universitat. És algo. És a dir, per exemple, jo tinc un profe que és PIR. Bueno, Per qui no sabia que són PIR, són com els metges que fan el MIR. sí, Però en però en psicologia. psicòlegs. Perquè bueno, són el top, la crem de la crem, perquè han d'estudiar-se pues, un huevo de coses, fan les opos, és molt complicat el PIR perquè sobre no hi ha places. És que els que feu el màster no fareu una merda amb la vostra vida, jo. Amazing. Jo crec Thank que no you. els hi fa gràcia a alguns professors universitaris que hi hagin alumnes que els hi surten oportunitats fora de la universitat. Igual perquè ells no les van tenir. Però t'hauries d'alegrar pels teus alumnes. És a dir, ho sento, ajo i agua, haver Literalment. estudiat. Bueno, no, estudiar ja va estudiar, però ja Sí. m'entens. I ara pues estic aquí, amb el TFG. Però bueno, i pas. Bueno, a veure si tens sort i t'ho deixen fer. De reunió en reunió estic. Ai, nena, va ser la Super Bowl. Perdó. Qui va actuar? L'Usher. És que a casa meva segueix bastant les... A vegades toca, ma germana i jo ens asseiem al sofà i veiem totes les actuacions. Totes no, però veiem moltes actuacions de les Super Bowl seguides. I per mi és com no important, però em fa il·lusió la Super Bowl. Només per al halftime, saps? Amb el partit me la gorropela. Però sí, va actuar Usher. I va fer-ho, Sí, però ja... No sé, és com un fenomen estrany. És com que cada cop que actuen tios no acaba de ser guai. Tipo, tu veus una actuació de A mi Lady Gaga... m'agrada Coldplay. Va estar molt bé, Coldplay. Sí, però veus Coldplay, l'actuació de Coldplay, no Coldplay en general, l'actuació de Coldplay a la halftime i l'actuació de Lady Gaga, per exemple, Ja. i dius, la pava es va tirar de l'últim pis de l'estadi i va començar a baixar així, dius, com ho superes? És que Com ho superes, també jo Lady crec Gaga? que tornem... Bueno, no, tornem no, perquè mai hem comentat això. El nivell d'exigència. Això va passar no té, últimament. I ara veig que estan com més o menys nivelant. Però el nivell d'exigència que té una dona com a artista és molt més heavy que la que té un home. L'home, si 100%. t'agrada el que fa, pot estar fent el mateix 20 anys i no t'avorriràs. Potser una mica al final, però poc. És a dir, poc. Però una dona ha d'estar innovant. És com lo de la Taylor, que ho va explicar ella i ho fa molt... Bueno, i ho explica superbé. Has d'anar constantment renovant-te perquè a la mínima que segueixes fent el mateix durant 2 discos i et diuen que ets una avorrida i que no arribaràs a res. Que estàs Sí. fent sempre el mateix. Llavors De és fet, la l'any necessitat. passat, a la Rihanna, era l'any passat? Sí, que veu va fer la cabrona. A la Rihanna se li va criticar molt, en plan, és que quasi no es mou. Senyora, té un bombo més gran que sembla que estigui a punt d'explotar enmig de la Super Bowl. És que De verdad li vas a dir a aquesta senyora que de cop es posi, jo què sé, no, és que no sé què esperen. No sé què esperen. és això, és la constant de que les dones han de demostrar el que són. I llavors, els homes, és això, si t'agrada la seva essència ja ho tenen tot fet. Però si tu veus, ara ja no, vale? Perquè ja, però tu veies les actuacions d'Operació Triunfo, al nivell d'essència que hi ha un home i una dona. Tu veus les actuacions, per exemple, no, la de la Ruslana, ballar, no sé què, no sé quan, cantar, no sé què, vale. I és una cosa que els hi diuen, lo de ballar és com un requisit que han de tenir sí o sí.
Els homes Sí, bueno, canten, la Taylor ho fan també bé i se ja li ha està. dit moltes vegades, és que no balles, i la Taylor. Tu has vist com balla. És que a mi em sap molt de greu, però és que realment sí. És a dir, senyor, tu has vist com ballo? Jo ja sirvo coño, és a dir, deixa'm. Però per això, no sé. Per això al final quan poses les actuacions de la Super Bowl una després de l'altra, que és el que fem a germana i jo de tant en tant, a vegades toca, nens, mirar les actuacions del Super Bowl. És com que es veu molt que... Tipo, vam veure la de Weeknd, sí, pues bien, no? En plan, canta molt bé, les cançons són guais, però... la Lady Gaga s'ha tirat des de... Des de l'últim És que jo no separaré amb La això. Katy Perry va entrar amb un puto gat enorme mecànico. Moment Senyora. èpic de la Bueno, història de la música pop, la Katy Perry fent I know a place, sing it! La gent, when the grass is being green, i de cop fa Bueno, és que this lives rent free al meu cervell. És el teu imperi romà. Sí. I ma germana a mi, bueno, és que a vegades ens passa algú diu I know a place i ja estem les dues. Bueno, és que és épico. Bueno, m'encanta a mi el moment Super Bowl. Es veu que als Estats Units és el dia que més cervesa es veu. Home, normal. I que és com un Thanksgiving, en plan la gent fa festa, en plan tothom queda com a país per fer barbacoes i veure la Super Bowl. En I tu? plan, és com algo molt totxo. Sí, em sembla fort, És a dir, a mi em sembla bé. Perquè aquí al final, si és la... Què seria? La Copa del Rei o la Lliga? No sé, alguna mierda d'estats de futbol. O sea, sí, hi haurà molta gent que miri el partit, però no és com a... Ja no és La tant. gent no s'ho mira com si fos un evento del país. No, com a molt, crec que la Champions. No, això només els futboleros. Allà és com a tothom. Ah, no, en plan... Sí, dic dintre del terreno del futbol. Pues no, allà, si s'hagués de comparar amb algú, què seria? Com a país Eurovisió. és festa nacional. L'únic dia de l'any on soc espanyola. També vull comentar això. Nens, és que abans que comenci el capítol vull comentar moltes coses perquè han passat moltes coses. La Super Bowl. Per qui no ho sàpiga, han guanyat els Chiefs. Jo porto 3 dies dient És el de la Taylor Swift ha guanyat la Super Bowl. Sí, no? Ai, m'encanta un clip on... És que a mi aquest home, el nòvio de la Taylor, no m'agrada molt. A mi m'agrada molt. A mi em fa molta mandreta. És que és molt bon nòvio. O sigui, són molt monos. Pues va haver un moment Endgame, nenes. que és el meu clip preferit de la Super Bowl, que és ell sent un home, però molt heavy, És que és molt... i la Taylor super cringe la pillen en plan... perquè comença com a cridar o alguna així, i enfoquen a la Taylor i la Taylor està en plan... No, però jo crec... O sigui, són el màxim exponent de parella americana. És Miss Americana i un jugador de futbol americà que ha guanyat la Super Bowl. Són un llibre de romans. Són... American. This is America. Són ells. No sé, són molt monos i trobo... Bueno, és que jo crec que es casen, Jo crec que this is Taylor's Endgame, Uau, És que dur. que són molt monos. No ho sé, és que jo encantada que la Taylor li vagi a bé la vida. Però m'agradava molt l'anterior. Ja, però és que hi havia problema d'egos. Perquè al Joe no li agradava gaire que la Taylor fos tan famosa. I aquest home té pinta de simplón, en plan mala pela, Quan tope, sortien carinyo. l'amagava molt i aquestes coses, i en canvi el Travis és com l'exposa, en plan, this is my girlfriend. I tampoc té problema d'egos, perquè ell és molt bo en el seu àmbit, ha guanyat la fucking Super Bowl, i ella és molt bona en el seu àmbit, i en comptes de, com, no sé, tenir rebuig o tenir, no sé, sentir-se inferior, pues és com embrace it, tipo, ell està orgullós d'ella per qui és i ella està orgullós d'ell. Bueno, llavors Bé. estic contenta. A mi tot el que li vagi bé a la Taylor jo lo apoyo. Però saps això de que no sé per què persones no et donen la vibra? A veure, és que el senyor Em és molt passa. hetero, però perquè és un americà que juga a futbol americà. Clar, Però, clar, és que Els tenia acostumats al London Boys Claro. i no. si ho mires amb perspectiva, si ara fóssim americanes, és com... Sí, saps? En plan quadre. Jo no, igual no voldria sortir amb una persona així, però per una americà...
No ho sé. Saps? Sí, jo torno a dir, no sé per què em dona vibra rara. Però és molt I bona. jo només dic que en el meu món paral·lel ideal la Taylor es va quedar amb el Tom Hiddleston Mare meva. i ja està. No he oído desde entonces. Ja està. Mare meva. M'és igual. És a dir, a la meva ment la És com Taylor les de era Lulus. feliç. Les de Lulus que esperen que torni amb el Harry Styles No, o algo. sisplau, no veu això. Midnights. No veu això, Taylor. No, no facis això. Ja està. De la Super Bowl només volia comentar això, que la Taylor Swift ha guanyat la Super Bowl, I que molt que bé. Asher ha Felicitats, fet carinyo. la seva halftime, molt bé. De cop es despulla, bueno, cosetes. La Taylor Swift? No, l'Asher. Ah, vale. Dic com la Taylor Swift. No. Dato, ma germana, veient l'actuació, diu, però es canviarà d'outfit i de cop no té samarreta. I ella, no em referia a això. Però vale. Després sí que es canvia, es posa un altre outfit, però al moment de... Ok. I didn't expect that. Okay. Sure. Després, has dit Eurovision. Va ser Sí. Benidorm Fest. Igual ja ha llovido, però és que portem bastant sense gravar. Jo... No, va ser aquest cap de setmana. No, va ser l'anterior. I sí? Sí. Jo no I'm estic so gaire sorry. contenta, he de dir. Perquè... No sé si has escoltat la cançó de Zorra, però literalment em No he sona escoltat res. Rigoberta Bandini. O sigui, sona Rigoberta Bandini, sí. I és com... No que no m'agradi Rigoberta Bandini, és que sona a Rigoberta Bandini. Jo volia que guanyés la Sofia. Jo també! No he sea- escoltat la seva cançó, N- però com adoro tant aquesta dona i sé que faria Nena. un show que t'hi cagues a Eurovision, vull que vagi la puta Sofia. M'encanta aquella Literalment. senyora. Jo volia que arribés a la final d'Eufòria. Em va molestar molt. Estava amb la meva exparella i els dos ens vam indignar moltíssim. Em va A enganxar veure. els últims 4 capítols d'Eufòria. Jo no he vist ni Euphoria, ni OT, ni nada d'esto perquè no m'enganxen els realities, no ho sé. A no ser que sigui un survival coreano on la meitat de gent està plorant. No. No van plorar molt. Però és veritat que jo, amb el meu màster en Eurovision, expertise, tu escoltes la cançó de la Sofia Coy? És Eurovision. Aquella cançó descriu Eurovision. Però quina vibe donava? Només per fer-me una idea. A lo Pastora Soler o a lo Chanel? No, diva de cony gran. Sí, A lo Chanel. tenia un Ala! moment dance break en plan Chanel. És que vaya tan bé aquesta senyora. Sí, pues hem portat... La zorra, no? Sí, que no està mal, però és que sona Rigoberta Bandini, dius... No sé, per enviar això, enviar Rigoberta Bandini, saps el que vull dir? Here to stay. Hòstia, I'm here to stay. I fan... Here to stay. que es torni a presentar. Pues estic molt Sisplau, trista i estic ves molt a Eurovision, senyora. Sofia Coy. Ets meravellosa. És que ja no depèn de... És que ma germana ja em va dir no miris Benidorm Fest perquè t'indignaràs, perquè tenen ja escollida a la persona que vulguin portar i t'indignaràs. I pues no ho vaig veure, però m'he indignat igual. Sofia Coy, jo només dic que... No he escoltat la teva cançó. T'ho juro que el meu imperi romà és tu ballant Let's Get Loud. Let's get loud, Let's get loud. L'altre dia es va cantar això a OT, pot ser? Sí, justament La Nayara. ahir li van ensenyar, perquè ho va fer molt bé, la Nayara va servir conyo, però és una mica vibe Taylor Swift, la Nayara. No sap ballar. Jo, que literalment no he vist res d'això i m'entero de tot. És a dir, pues, i clar, ho va fer superbé vocalment, bueno, també de presència, superbona presència, però a la meva ment només estava la Sofia Coy ballant Let's Get Loud i era com... És que aquella dona balla molt bé, no podem fer-li res aquí. Pues no ha anat a Eurovisió i estic molt enfadada, nens. Sí, havia anat a Basta! Eurovision. Basta ja de fer Nayara aquestes coses. ganadora d'OT, també dic això. No vull que em fonin. Bueno, Dit això, vulguis o no, a tope amb Espanya Eurovision, perquè ja no podem fer res. ja. Bueno, sí. Però jo crec que la Hazle Sofia la Coy... trabanqueta. Sofia Coy, ves tu.
No, perquè va quedar com setena, tio. Què dius? Sí, sí. Sofia Coy, què? No, és una vergonya. No sé què t'anava a dir. Ho sento. El meu imperi romà. Ah, sí, que la cançó de la Sofia Coy hagués tret molts més punts a Eurovision Sí. que la cançó de Zorra, perquè sona molt a Rigoberta Bandini i vulguis o no, jo crec que és bastant l'ore espanyol, saps? Que fora d'Espanya pues, no triomfarà gaire. En canvi, la cançó de la Sofia Coy era Eurovision. I punx. Em sembla bé. I dit això, passem al tema del capítol. A tope. Vale. Com hem comentat, estem a la cuesta d'enero. Ai, a la d'enero. Pobre. d'enero. Jo avui justament és un dia pues, que ni fu ni fa, però per la gent americana i ara últimament per aquí és molt important, que és Sant Valentín. Sant Valentín. Valentín. Perdó. Del Señor de los Anillos, m'encanten aquests memes. Vale. Llavors, volíem parlar de l'amor al segle XXI, perquè dona molt. Vols un bombó? Ui, sí, de què són? De coses. És que tinc gana. Comença tu. Quin vols? Jo sempre agafo així a voleo. Jo els vull examinar perquè no sé de què són. Els bombons que em va regalar el meu nòvio, bueno, la seva mare. Salted caramel, m'encanta. Hola, jo vull. Què més hi ha? Vaig a investigar, comença a parlar. Hi ha de és pistatxo? No ho sé. No, matxa! Uau! Pues no l'he provat. Hi ha més? Sí, té carinyo. Vale. Jo he vist... el cheesecake. Puc agafar dos? És que he vist dos que vull provar, que és el salted caramel i el cheesecake. Cheesecake sí que vaig provar. Oh. Està bo? Sí. Milk coconut. Bueno. Sant Valentín. Sí. I sortir. Sant Valentín, he de dir una cosa. Jo, bueno, per mi el meu dia preferit de l'any és Sant Jordi. I no hi ha res millor que Sant Jordi. Però... És el groc, no. Quin és el blau fosc. Ah, no hi ha més. No, tranquil, no. Però... A mi m'agrada Sant Valentín, tot i que és una... Semblava... Anava a dir mariconada, però no volia dir mariconada. Uau! Volia dir americanada, que no mariconada. És una americanada molt heavy, però és que a mi tot el que siguin excuses per celebrar coses, a mi m'agrada. A mi m'hi trobes, saps? Llavors... Les tasses al Tiger són superxules. Sí. Que no és una festa nostra? No. Que tampoc fa mal, perquè jo crec que per celebrar Sant Valentín no perdem Sant Jordi, saps el que vull dir? Oh, wow. Sembla un bombó que s'hagi Sí, posat s'hagi potxo. podrit, sí. Opino. Per celebrar Sant Valentín no perdem Sant Jordi. No, és a dir... Que prefereixo Sant Jordi? Sí, però es poden No. fer les dues coses. És a dir, pots celebrar diferent. Jo sempre... Per mi... El moment de... T'estimo. Parella, família, perquè jo sóc una friki de Sant Jordi i jo compro les roses a tothom. És a dir, al meu pare, al meu germà, a tothom, a tothom. Vinga, roses. L'any passat a la meva parella jo li vaig regalar la rosa. Ella a mi també, eh? Reivindiquem comprar roses. Els homes. És que és als algo que homes. jo volia fer 100%. Sempre Jo li ho he vaig dir, fet, Eloi, la veritat. és que jo et compraré una rosa. O sigui que Per sí. dos motius. Una, crec que els homes reben massa poques flors. Sí. El meu home no, perquè li compro bastantes flors. Precisament, sí. Així m'agrada. Sí. He's a princess. Sí. I per altra banda, què és aquesta merda que les noies reben roses i els nois llibres? Where's my book? Llavors és com que jo sempre he tingut molt clar que la meva parella anava a ser les dues coses. Està molt bo. Estem fent una cata de bombons Lind. M'agrada més el de matxa que el de cheesecake. Salta el caramel, estava molt bo. Això. De fet, és bastant complicat jo comprar-li un llibre al meu nòvio perquè
A sobre és que és això, tendeix a passar estereotip, bueno, a nivell d'estadístiques, les noies, sobretot noies joves, llegeixen més que els nois. Llavors, per què jo he de regalar un llibre i no rebre'l? No té cap mena de sentit. Jo és que arribava sempre a acords, és a dir, jo sempre... A sobre són més cars. Clar, això sí. Jo sempre ho feia amb el meu pare. Ella em comprava la rosa i era com, vale, papa. Però i el meu llibre i era com, vinga, anem. A mi tota la meva vida ma mare ens ha comprat llibres. Ben fet. Tipo, ma mare ens comprava llibres i el meu pare ens comprava roses. Jo era el I meu avui papa. dia segueixen... Bueno, no, els meus pares ja no em compren llibres. Sí que em compren llibres, però ells no ho saben. Llavors el dia de Sant Jordi és com, em compro aquest llibre per Sant Jordi, però igual m'estic comprant 3 més. Això no ho ha de saber ningú. És que saps què em va passar l'any passat? Que em va saber molt de greu. Anem a arrencar. És que, vale, no, va ser fa 2, o 1 o 2, vale? El dia abans vaig descobrir que hi havia una llibreria en anglès aquí a Barcelona. Em vaig comprar 6 llibres. I llavors vaig anar a Sant Jordi. No em compraré res. I la meva exparella en plan, Marta, que sé què vols. I jo, hi. Efectivament, nens. Però jo sempre arribo és a dir, jo no ho concebeixo com tu m'has de donar això. Jo sé que jo a tu et donaré una rosa i un llibre, tot i que o llegeixis molt o no llegeixis o alguna cosa, depèn del que t'agradi celebrar i com t'agradi celebrar. I jo he de rebre de tu, potser em va passar l'any passat, jo vaig anar a comprar i li vaig dir, vull aquest. Literalment jo vaig així amb el meu nòvio. És a dir, clar, no, sí, per tothom que em coneix, molt poques persones crec que són capaces de regalar-me alguna cosa que jo saben perfectament que vull i no tinc. És que jo no sabria quin llibre... Bueno, alguns sí, però és complicat perquè dic, no, jo no he vist la teva llibre. Tinc nocions de quins llibres té la Marta. La Marta sap quins llibres tinc perquè els té davant cada dia. Sí, jo perfectament puc regalar-li llibres a l'Ari ara mateix. És a dir... Però si jo t'hagués comprat un llibre... Uf. Clar, jo sóc molt difícil de regalar. Jo ho admeto. És a dir... Et compraria ara mateix Magnolia Parks. Oh, sí, me'l vull llegir, Has vist? Ets de les poques persones... Jo crec que del meu top 3 de persones que potser ara mateix em poden comprar llibres, estàs al top 1. Que sapiguessin... Perquè parlem molt, no per res més. Però això... I que ens estem anant del tema. Literalment. Això no va anar de relacions al segle XXI i estem parlant de Sant Jordi. Perquè sempre anem al que volem llibres. Sí. No, però... Justament a mi el que em passa però quan era petita, ara ja jo crec que la gent se la pela més. Però sobretot per aquestes dates, molta gent és que com que té la necessitat o d'expressar la seva solteria a full, que està molt bé. Sant Solterín. Sant Solterín, a tope, m'encanta. O la necessitat de tenir alguna cosa amb algú. Era com, sobretot al col·le, sí. Era com, t'has de declarar aquesta persona. Era com, bueno, he de dir que jo va haver un any, a part de que estava tenint drames en plan amb nois, sí. Noi, sí, per Sant Valentín, igual estava una mica set, vaig dir, em vaig a comprar bombons a mi mateixa, em vaig comprar bombons. Ai, Déu. Bueno, vaig dir, I can buy myself flowers, però amb bombons, saps? Viu al meu cap també, és un imperi romà. Sí. Però sí, és a dir, i amb això lligant amb... Jo aniré a sopar amb el meu nòvio. Ai. Però perquè és una excusa. Jo aniré a classe i després aniré a l'assaig. No sabia ni... Suficient. Sí. No faré així res especial. Vaig a veure la Juliana avui. Ala, que guai! Com si fóssim besties, saps? No, avui hi ha Teniu el cabell igual. Bueno, avui hi ha club de lectura de Juliana i aniré allà. M'agrada.
Ja està, dato. No, I després m'agrada. se'n vaig a sopar amb el Pau. És que el Pau és meravellós. Es queda a dormir després o així. Segurament. Buah, és que... Mare meva, quina causa capítol. Sí, perdó. Tema, amor. No sé si es quedarà a dormir perquè hem decidit que a partir d'ara no es quedarà a dormir entre setmana. Perquè ens passa que si dormim junts no ens aixequem. Diem, ens aixequem a les 7 i anem al gimnàs. No és veritat. Nosaltres aixecant-nos a les Així no 12, passa. però perquè és com... Clar, un va a apagar l'alarma i veu a l'altre així en el llit i llavors fa... llavors és com que s'acurruca, saps? Llavors, clar, si dormim junts ens acabem acurrucando. Com es diu això en català? No es diu... Fer la cullereta. Sí, No, no, és broma. I ja no ens aixequem. Llavors, la idea era que sí, es queda a dormir, tenint en compte això, perquè dilluns i dimarts ens vam aixecar. És que passa Supertard. molt. És a dir, a mi em passava... És que és com soft spot. Sí, és a dir... Bueno, a mi Certo? també em passava que Bueno. m'aixecava, l'altra persona no, i llavors em Claro. posava a llegir o el que sigui, i llavors l'altra persona com que s'anava a aixecar justament jo em tornava a dormir. Claro. Bueno, era un caos. Dormir en parella és tot Dormir un en tema. parella és un drama. És tot un És tema, un drama. nens. Sí, era com... Sí, a sobre, jo ho feia caps de setmana perquè entre setmana vivia molt lluny i no ens anava bé, jo faig 1000 coses i ell treballava i tot. Nosaltres vivim a 3 carrers. Clar, jo no. I que... vale. I dèiem, sí, anem a fer un tom, a fer coses el cap de setmana. El cap de setmana érem els dos, estirats al sofà veient una sèrie i demanant un globo. És a dir, ja està. Era el nostre pelant de cap de setmana. I era com, hauríem de fer alguna cosa. No. No passa. No passa. Pues això, plans de Sant Valentín. Ara sí, passem a sortir i tenir parella al segle XXI. Sí. És tot un tema. És que diuen que l'amor s'està acabant amb la nostra generació. Crec que és mentida, però perquè amb la nostra generació ens tiren com tota la mierda i a veure què funciona. Perquè hi ha la... O sigui, ara està imparant la hookup culture. Com es diria hookup culture en català? La necessitat de follar. La cultura de la follamenta. De la follació. La cultura del puterío. Però per part de tothom. És que jo crec que és difícil perquè has de lluitar amb una pressió molt gran on inconscientment has de follar com un puto desgraciat. I si no folles com un puto desgraciat ets un merdes. Però això dins i fora la parella. Dins i fora la parella. I després tenir parella és condemnar-te, depèn de quan tinguis la parella. Perquè si comences de petit t'has condemnat. Si la tens als 20 i alguna cosa, no pot ser perquè no et deixa viure. I quan no tens parella i t'estàs apropant als 30, ets que és un golfo i et quedaràs la teva vida sol perquè no has sapigut fer res estable. Society. Ja, Sí. que a mi això realment... Te me la la pela. borro, pela. Me la pela. Però sí, és com... Però jo entenc que hi hagi gent que no. I després el fet de... Sí, és la necessitat de follar. O hi ha un... És que potser entra en un tema molt... S'està desdibuixant el límit entre el respecte cap a la teva parella i la llibertat de tu fer. Ok. Ho estàs entenent? No. És a dir, és que no vull entrar com a... Perquè, a veure, molts cuernos que s'estan posant molt últimament, bueno, des de que ha començat aquesta cultura, moltes vegades és com... Es veu a la parella com algo que et cohibeix a tu de ser lliure per seguir aquesta cultura de hookup. S'està entenent? Bueno, doncs això. Llavors, clar, on està el límit de t'estar cohibint i quin és el límit de estàs en parella? Bueno, que hi ha
molts tipus de parella que pots tenir. És a dir, tot es parla amb la teva parella i es queda, és a dir, i tu ja decideixes a partir d'allà si què vols fer, llavors què vol l'altra persona, què farà mal a l'altra persona, perquè potser teniu una relació oberta i ho esteu parlant i llavors aquí no està ben cap tipus de... Bueno, hi ha els límits que heu posat com a parella, però no et cohibeix per tenir alguna cosa amb altres persones, però potser si és una parella que sí és tancada, llavors, bueno, no sé, és que és molt complicat. Sí. Sí. Pregunta, com lligues al segle XXI? Jo no lligo. És a dir, jo no sé lligar. Mai he sabut lligar. Jo tampoc, tia. Llavors, la meva tàctica, que pensis que sóc guapa i interessant. I Com que lligues un dia? Sí. És a dir, sí. És a dir, jo porto molt malament el tema del lligar. Perquè mai he sapigut fer-ho. Jo tampoc. És a dir... I saps quan ho he vist més clar? Quan he volgut lligar amb una tia. Llavors ja... Perquè has de tirar tu. És clar, o tires tu o tira ella, però... Ja, Els nois és més fàcil. Bueno, jo vull dir Són més simples. que m'han entrat ties que lliguen molt bé, eh? És a dir, not my interest, però si m'hagués interessat, molt ben fet. A ma germana li va entrar una tia a razmatar d'un cop, li diu hola, ens coneixem o algo així, i ella no sé què. Se'n va i fa un moment, estaves lligant amb mi? I la noia, sí, i ella, vale. I és que, saps què passa? Que soc molt graciosa perquè no m'entero de res. Literalment jo. Entonces estàs lligant amb mi i fins que es fa molt obvi i a vegades ni això, o em ve un amic i em diu Marta, crec que s'han intentat lligar amb tu. A mi el Pau es riu de mi per això. Perquè dic, ai, mira, aquesta persona és molt maja, no sé què. I ella es riu directament, en plan, estan lligant amb tu. I ella, well, vaja. No, sí, és a dir... Bueno, jo vaig tenir, que em va molestar moltíssim, una conversa amb una persona. Sí, perquè si potser veu això, no vull indicar de quin cercle ni de què. Que em va molestar moltíssim perquè vull tornar a lo de la pressió de follar, vale, de la societat. Si a mi no em ve de gust follar durant una temporada pel que em doni la puta gana, o perquè jo soc una persona que em costa molt. És a dir, jo necessito que tinguem... Em veuràs despullada. És a dir, a mi... Dures declaracions. Bueno, clar, com es folla? Bueno, sí, es pot follar amb vestit. Bueno, jo què sé, no? Més o menys. El sexe. No, bueno, sí. Em veuràs despullada. És un moment de vulnerabilitat per mi. Hi ha gent que no, però per mi sí. Llavors, un mínim de confiança hem de tenir. Almenys com et dius, no sé si ets majo o no ets majo. Bueno, i aquestes coses jo funciono així. Jo és que no podria mai, per exemple, això de que quan la gent es coneix a les discoteques i després al mateix dia com que carden, crec que no podria. Jo no ho sé, mai ho he provat, però segurament tampoc, perquè entre que no lligo i després, fins que ho capto i així ja s'ha passat la nit. És a dir, carinyo, s'ha passat la nit sencera. El sol com si fuera, no sé. I això s'està il·luminant. Sí. Us vaig tenir una conversa i era com, si som amics, podem follar i no passa res. I jo, quina necessitat tinc de follar amb tu? I això ho vaig pensar un cop, però després era raro. A veure, no, jo crec que Era raro. depèn de Ara ja la no és relació raro. i tot. Però ell era com imposant
era com... Perquè va descriure el sexe com menjar. I jo, pues, ho sento, per mi, no. I no vull que tu m'imposis la teva idea de que necessito follar i amb tu. No vull. Home, Gràcies. no. Home, no, la veritat és que no. Com, no fa falta. Follar amb amics és un altre tema. temardo. Sí. Has de tenir, per mi, és que has de tenir l'amistat molt clara i no has de dibuixar límits i saber com és l'altra persona. Perquè si no, pot acabar molt malament. He de dir que com a persona que A veure, ha il·lumina. succeït, encara que tinguis els límits molt clars, Ja, no fa... la sensació de... vale, això era raro durant un temps. Sí. Jo, personalment, a mi ningú me la treu. A veure, és raro. És que l'amor d'amics també... Clar, també hi ha una altra concepció de l'amor... Ara és en plan meme, saps? Clar. No, jaja. Jaja, va passar això. No, però a tu no et passa que també, com que de llibres o així, o de societat, viuen l'amor com superintens de... Saps? De... L'amor evoluciona, no sé, és a dir, us dic una cosa, les papollonetes que sentiu Evoluciona o muere. a l'estómac quan veieu la persona que us agrada, I ansietat. no és amor, és ansietat. És a dir, Bam. en plan, que ve per això, que sí, que t'estàs enamorant d'una persona i et fa cosa veure-la, però quan se te'n van no vol dir que ja no estiguis enamorat, vol dir que estàs lo suficientment còmode amb la persona per no sentir ansietat. Bam. Llavors, moltes vegades estan mal atribuïts moltes coses de que quan deixes de sentir aquesta llama, d'aquesta necessitat constant d'estar no sé què, no sé quantos, és com que se t'acaba l'amor i llavors has de passar a un altre tema. Crec que som una societat que necessitem... Tu saps l'amor líquid? No. Vale. És que és molt guai perquè a les bars estem fent un projecte que anirà una mica d'això. Però l'amor líquid... Parla-li al micro. Perdó, és que ho estic buscant, perdonen, disculpen. No és culpa mia. Bueno, sí. A vegades sembla que sigui gràcia amb la Marta, però és que després editant sento No, que no. la Marta no se la sent, llavors ja no sé què Ja fer. m'ha dit avui, se't sent molt fort. I jo, bueno, va sent Toma, d'hora. la Marta després. Mira, t'ho llegeixo, que jo crec que descriu molt aquesta societat. Relaciones líquidas. Me suena. Según Bauman, está en castellà. Sí. Bueno, us ho puc traduir. Bueno, No. da igual. Son vínculos muy frágiles que establecemos con las personas con las que nos relacionamos. Tenemos miedo a atarnos a los demás. Por ello desarrollamos más que vínculos, conexiones sin ningún tipo de compromiso. Que és això de no veo necesario que tengamos que definir lo nuestro. Què és això de fluir? No som rius, nois. Vale. Por un lado, deseamos estrechar los vínculos, pero al mismo tiempo deseamos mantenerlos lo suficientemente flojos para poder desatarlos rápidamente y sin esfuerzo cuando las cosas no van bien y así sufrir lo menos posible. Què és el que passa? És el que passa, és a dir, creem vincles, tenim por a l'amor, tenim por a que ens facin mal, por a patir. Llavors establim vincles amb persones que volem establir vincles, però no ens arrisquem a... Sí, tenim moltes pors i per això ens agrada lo ràpid express i sense compromís, perquè ens costa aferrar-nos o arrelar-nos a un lloc. Que és una mica el que t'imposa. Parlem d'aquesta pressió de que estar en parella amb una edat molt jove és t'estàs destrossant la teva vida perquè no estàs coneixent món. Tonteries, nens. Tonteries. Sí, no, però entenc que és una pressió que et posen. O si t'has equivocat. Perquè, clar, hem de trobar l'amor a aquesta edat, no la podem trobar més gran. Reflexió tonta. Si tu has trobat una persona que té tot el que tu busques en una parella, per què has de seguir buscant? Que és el que em passa a mi amb la meva parella, que és com...
A veure, jo mai havia tingut com un tipus d'ideal, però és com... Aquesta persona té tot el que jo voldria com en una parella per construir un projecte de vida. Per com és, per com pensa, per com ens relacionem. Llavors, per què hauria de buscar? Saps per què? Això, per què hauria d'experimentar i trobar més gent per trobar parella si realment... Saps? Sí, literal. És a dir, moltes vegades... És que, clar, a veure, sí que és veritat que sempre l'amor te l'has hagut de trobar jove, avis, àvies, tot des de fa molt de temps, perquè teníem la necessitat d'arrelar-nos a un lloc, tenir fills, tenir una vida resolta. I ara som una societat que tenim molts estímuls, podem arribar a moltes coses, perquè ens estem obrint fronteres. Sí, però falten nens. Sí, falten nens. La Això és un nostra altre economia, tema. l'economia mundial, sobretot espanyola, perquè som el segon país del món més vell del món, Sí. s'estan a la merda perquè no hi ha nens. Però també és un... Són societats molt envellides, no es pot pagar ni l'estat del benestar en general, no es poden pagar jubilacions, no es pot pagar la salut, no es pot pagar, perquè no hi ha diners, perquè no hi ha gent que treballi. I no perquè no vulguin treballar, sinó perquè no hi ha nens. I tindrem un problema, ara s'està notant, però el 2050 nens tindrem la crisi més heavy que hem vist mai a Espanya, perquè no hi ha nens. Però és una mica per això, perquè... Però jo vaig estudiar de que era per l'evolució que tu fas amb tipus de parella. Perquè abans, per desgràcia, els rols estaven tan marcats que cadascú sabia què havia de fer. Ara, per sort, estem avançant i tothom tenim més aspiracions i coses i objectius de vida, llavors arrelar-te i sacrificar, perquè, bueno, quan tu et compromets amb una cosa, si una parella, una relació, un treball, hi ha sacrificis. És que tampoc crec que sigui això. Bueno, no, però una mica, jo què sé, digue-li temps, no, mínims. Perquè els països del nord no tenen problemes de nens. També s'ha de veure com són a l'hora de culturalment i de pensament. Jo crec que el principal problema és que per una banda falten polítiques que realment assegurin una igualtat de gènere a l'àmbit de la feina, i per altra banda el problema de que els joves no es poden independitzar. Si els joves no es poden independitzar fins als 40 no tindran fills i menys parelles i coses així, perquè dius, si total no puc anar a viure amb aquesta parella, no puc construir una vida. Si les dones no poden tenir les mateixes oportunitats de feina com els homes, i això no només dintre de les empreses, sinó també assegurar-nos que hi ha guarderies accessibles per tothom, coses així. Les dones tampoc tindran fills perquè també volen tenir una carrera professional, i això és el que els estats del nord estan fent molt bé, perquè allà tenen moltes lleis de... tenim guarderies públiques, tenim paternitats i maternitats igual, que ara a Espanya també és igual els 2 permisos, però hi ha tot de polítiques per assegurar-se aquesta igualtat intrafamiliar, que jo crec que és el que està permetent que la gent tingui fills. Això és veritat. A França el que es va fer és com, no sé com es deia, com bono bebé o alguna cosa així. Bàsicament, quan tens fills et paguen. O sigui, et paguen per fills. I això permet una estabilitat econòmica per tenir fills, cosa que aquí no n'hi ha, i llavors no es poden tenir fills perquè si jo no sé si li podré donar de menjar, doncs no tindré un fill. Això estic 100%. El meu cap és, si jo no li puc pagar les extraescolars al meu nen, jo no tinc nens. Perquè l'hauràs de cuidar tu tota l'estona. Perquè per mi educar un nen no és només alimentar-lo. No, perquè no el pugui alimentar. Però que també estaràs invertint un temps que potser estaries treballant i no pots compaginar-t'ho. Bueno, jo és més perquè jo vull que el meu fill pugui fer llengües, pugui fer música, pugui fer esports, Si jo no li puc pagar tot això, no el forçaré tampoc. El fill de l'Ari. K-pop idol. Però sí, si jo el meu nen em diu vull fer bàsquet i no li puc pagar el bàsquet, jo no és el moment per tenir fills. El meu fill vol fer xinès i no li puc pagar, no és el moment per tenir fills. Si només li puc pagar xinès a un nen, no en tindré 2. Clar, això sí.
Jo és així com penso. No, No, tant no, per al temps, i- jo per al seu procés educatiu. Jo amb això estic d'acord amb tot el que has dit, de que això fa traves perquè no hi hagi nens. Però el que volia dir és que a l'hora de tenir una relació, quan tu estableixes un vincle, que per això aquests vincles són més així, quan tu tens una relació, en el fons, has d'invertir-hi temps, has d'invertir-hi coses, has de cedir, has de... Diners. Sí, diners, has d'invertir molts diners, però vull dir, fora de lo material, quan tu estableixes una... Però això amb amistats, i amb parella i així, però sempre hi ha això de l'amor romàntic que és el top on has d'invertir-hi tota la teva vida i no. I no estan a haver aquesta... El problema això que s'estan convertint en les relacions líquides, vale? És que et fa tanta por haver de passar per aquest procés de fer-te tu vulnerable, perquè en el fons una relació, sigui totes, però tornem a l'amor romàntic, que hi ha aquesta concepció de l'amor romàntic, que no sé què, que hi ha 1000 tipus d'amors. Estic parlant de familiar, amistat, tot. Has d'invertir-hi tant de temps, perquè tu has d'invertir-hi temps, has d'invertir-hi, t'estàs obrint, t'estàs deixant estimar, estàs tu estimant, estàs donant tota la confiança en que en qualsevol moment te la poden pagar, amb tot el que... Bé, i a sobre pues, a l'amor romàntic pues, li entren els plans de futur on has d'invertir encara més temps, de més totxos, de fills i coses així. Hipoteques, tot això. Llavors, jo crec que el que passa és que tenim tanta por i a la vegada això ens fa més dèbils i més egoistes en aquest sentit, no de centrar-te en tu, no, egoistes de no vull que em facin mal d'esto, que no l'amor s'està anant més a la merda, que és el que diem. Sí, cada cop més divorcis, Però Bueno. això, Reflexions. la vida. Però bueno, Avui al final ha estat una mica rambling, sí, perquè sí, celebreu l'amor, no passa res. hem tractat massa temes. Bueno, esperem que us hagi agradat. Sí, Digueu-nos què en penseu de qualsevol de les coses que hem dit, perquè hem dit moltes coses. sí, des de la Super Bowl fins l'amor, si voleu. Sí. I si trobo alguna cosa de Bauman, us ho deixaré perquè ho pugueu llegir, si voleu, a l'Instagram. Com sempre, doneu-li like a aquestes coses, seguiu-nos a Spotify, YouTube i Instagram i ens veiem en el pròxim capítol, que jo ja no sé quan serà. Adéu! Adéu!